Bé, molt bé, doncs també començo doncs agraint la invitació. No he portat cap PowerPoint ni cap pàgina web, però això no vol dir que sigui del segle XIX, sinó que intentaré respondre a el que se'm va comentar, no? És cert que hi ha una gran tendència actualment a parlar molt de transparència. Jo crec que hi ha diversos elements, no? Un que és el propi, diguem-ne, de l'augment de la desconfiança, no?, en relació al funcionament dels governs i de les administracions, no? Això el Pierre Rossembaló en parla, no?, aquest, en un llibre molt recomanable de fa uns anys que es diu La contrademocràcia, no? Doncs ell parla molt d'aquest aspecte, no?, posa molt la insistència en aquells aspectes de resposta, no?, des de la societat a la sensació de que hi ha una certa opacitat sistèmica, no? I per tant, davant de la sensació de descontrol, no?, que hi ha sobre les decisions públiques, aquesta voluntat de trobar, no?, en la informació un mecanisme de control, no?, que no sempre és veritat aquesta relació, no?, entre informació igual a control, diguem-ne, no? Però en principi aquest és un element que jo crec que està molt present en el gran èmfasi que es fa de la transparència, i l'altre té molt a veure també evidentment amb el canvi tecnològic, no? I és obvi que el que ha fet l'Eduard Gil a Gavà, doncs, té molt aquest sentit, no? És a dir, es parla molt d'open government, d'open access, d'open data, no? És a dir, ahir precisament la Ciutat de Mèxic va aprovar una llei de la ciutat oberta, no? És a dir, doncs, i quan diu ciutat oberta no es refereix a una ciutat oberta al món, no? Es parla específicament d'un open city, és a dir, d'obrir tota la informació que hi ha a la ciutat, teòricament, en els ciutadans del districte de la Ciutat de Mèxic, no? Hi ha també aquest aspecte interessant que jo crec que posa de relleu també aquesta idea de la transparència, que és tot el tema de Wikileaks, de Snowden, és a dir, tota la derivada, no?, que també ha tingut aquesta relació entre canvi tecnològic i diguem-ne, obertura, no?, de canals que s'ha produït de manera, diguem-ne, molt, molt visible i ha generat, doncs, doncs els efectes que coneixem en aquests casos, que són, evidentment, fets històrics, no?, que posen de relleu canvis en l'articulació també entre societat i poder, no?, i com el canvi tecnològic, diguem-ne, genera problemes a certes institucions, no?, que havien fet del control, no?, de certs processos i de certa informació el seu mecanisme de poder, no?, i el descol·loque, no?, que genera aquesta erosió de certes intermediacions que no porten valor i que són possibles, diguem-ne, d'alterar, no? I si combinem aquests aspectes, no?, entendrem, no?, jo crec, en part aquesta febre de la transparència, que clar, si mires enrere, el Víctor ens ve de Suècia, doncs clar, és a dir, sempre que parles d'aquests temes te'n recordes, doncs, el primer ombudsman quan es va fer, no?, i la primera càtedra de ciència política el 1800 a Uppsala, doncs, quan es va crear, i clar, tots, diguem-ne, allò que en diem en ciència política el path dependency, no?, és a dir, el fet de que hi ha tradicions històriques que són molt difícils, diguem-ne, d'improvisar, doncs llavors posen molt de relleu que a vegades aquestes lleis que de cop i volta s'aproven, doncs volen resoldre amb una llei elements que tenen molts més, diguem-ne, moltes més variables, no? És com quan, jo sempre ho dic, no?, com quan es parla de l'informe PISA i ens posen Finlàndia davant i ningú diu, no?, que l'any 1900 Finlàndia tenia el 5% de l'alfabetisme i Espanya el 55% de l'alfabetisme, no? Clar, doncs, perquè evidentment els nens a Finlàndia, tot i que Finlàndia en aquell moment era més pobra com a PIB que Espanya, el fet de que les famílies fessin llegir als nens la Bíblia perquè, doncs, era la forma directa d'accedir al coneixement religiós o a la informació religiosa i no a través de la catequesi, doncs evidentment va canviar radicalment molts elements de cultura i d'alfabetització, i això és molt difícil d'improvisar per molt que agafem i busquem el sistema finlandès i el portem aquí, diguem-ne, des del punt de vista de sistema educatiu, no? Bé, jo crec que estem en un tema central, no?, i ja s'ha anat dient, no? Jo recordo un llibre que em va impressionar molt al seu moment, l'he fet servir molt, del Gian Domenico Maione, no?, que es deia Evidències, Arguments, Persuasió, no?
És un llibre amb polítiques públiques molt important perquè posa molt de relleu la relació entre decisions basades en evidències, no? I com, també al mateix temps, l'escepticisme que hi ha en relació a que les evidències soles et resolguin els problemes, no? Perquè el més important en política és la capacitat de persuasió que tu pots tenir. Evidentment, sobre unes mateixes evidències es poden construir arguments molt diferents, no? Ara bé, si no hi ha evidències, no? I només hi ha arguments i voluntat de persuasió, això se'n diu demagogia. Per tant, el tema de les evidències és un tema clau. No ens resol, no? la qualitat de les decisions que prenem, però sí, no? Que posa bases més sòlides a l'hora de fer el debat públic, que és el debat important, sobre quins són aquells arguments, no? Que sobre aquelles evidències, no? Generen consens, generen confiança, etc. No? Jo crec que qualsevol procés de modernització barra, i per mi és important això, democratització de la social i de les administracions i de les institucions públiques requereix, diguem-ne, forçosament reforçar els aspectes de les evidències. Entenem, però, que, no, la llista que ens posava aquí de factures, diguem-ne, pagades, això no vol dir que no impliqui, no, després la discussió sobre com construeixes, no, arguments sobre aquestes evidències i què vol dir això i per què es paga amb aquell i no amb aquest altre, etc, etc, no? Llavors jo crec que això, com deia l'Eduard, és la base perquè després es pugui discutir més coses, no? Jo crec que hi ha un element a vegades amb la lògica de la transparència que més que voluntat de fiscalització, hi ha voluntat de contradicció, no? És a dir, el Rossend Ballon ho diu, no? Hi ha més voluntat de contradir a vegades en aquest èmfasi amb la transparència que no voluntat de fiscalització. És a dir, es va buscar allò que tu creus que pot fer mal, que és una mica el que abans es deia, no? La xafarderia, l'element aquest més, no? El cocido, no? No sé què, no? I en canvi, els elements més diguem-ne, d'alguna manera estructurals, requereixen, i per mi és un tema clau aquest, escollir quines són aquelles variables dintre del marasme d'informació que hi ha que són centrals, no? I aquí sí que hi ha un element, diguem-ne, de selecció, no? del que hi ha, no? Dos exemples, diguem, en sentit contrari, no? Un, recordo molt bé quan es discutia el Pla Hidrològic Nacional, aquí a Espanya, durant l'època del govern Aznar, que la plataforma en defensa de les Terres de l'Ebre va utilitzar un informe de la Direcció General de Medi Ambient de la Unió Europea per atacar el Pla Hidrològic Nacional. I el govern Aznar va presentar una queixa formal davant de la Unió Europea dient que com és que es havia, diguem-ne, deixat anar aquell informe de la Direcció General que havia sigut utilitzat per la plataforma en defensa de les Terres de l'Ebre, no? Que això era una deslleialtat cap al govern espanyol. I la Unió Europea li va haver de recordar al govern espanyol, per a vergüenza ajena, que tots els informes de les direccions generals són públics i estan a disposició de qualsevol persona, no? Clar, estem parlant no del segle XIX, estem parlant de l'any 2000, diguem-ne, no? Del 2002, estem parlant de fa dos dies. I per tant això ja demostra, no, el com grinyolen, no, les estructures, no, el costum, no? En sentit contrari, això és la negació de la informació, no? En sentit contrari diríem, jo recordo també amb una, jo sóc gran ja, una comissió de tipus de Pujol, però diferent, sobre el sistema elèctric a Catalunya, en què FECSA, que ja no existeix, no? FECSA li van demanar que donés informació sobre el funcionament de la central nuclear, em sembla, de Vandellòs, etc. No? La resposta va ser enviar 4 camions d'informació al Parlament de Catalunya, no? O sigui, el que van fer, si voleu informació, doncs no us preocupeu, eh? Aquí teniu la informació, no? Clar, allò va bloquejar, no, el sistema, diguem-ne, la capacitat de control del Parlament per excés d'informació. Jo crec que la tensió entre aquests dos exemples seria com som capaços, no, de triar aquells aspectes, no, que són sensibles, no, des del punt de vista de transparència, no, d'informació. Això no vol dir que les institucions no hagin de fer aquest procés de transparència. Vol dir que des de la societat civil, des dels stakeholders, que es diu, no, des dels actors, es tracta de triar aquells aspectes que són rellevants. Això, en aquest sentit, les societats anglosaxones, que tenen societats civils bastant potents, organitzades, ja tenen, diguem-ne, no? És aquí com podríem dir,
La taula del tercer sector seria un exemple de què hauria de fer, de com triar aquells aspectes del sistema de polítiques socials a Catalunya que són sensibles a l'hora d'argumentar des de la posició de la taula del tercer sector, a l'hora d'argumentar com hauria de canviar les polítiques socials. Un dia d'aquests es presenta un informe sobre la perspectiva aquesta del PIAIS, que és el pla aquest interdepartamental d'atenció centrada en la persona que vol resoldre els problemes sociosanitaris. Doncs aquest informe que ha fet la taula del tercer sector l'ha fet sobre la base d'una anàlisi dels pressupostos, no? I ha triat aquells aspectes que li interessen. Jo crec que això, que és una novetat, diguem-ne, formaria part, diguem-ne, de la forma, no?, com s'hauria de treballar a l'hora de relacionar transparència, que és la base, perquè hi hagi evidències, però el treballar sobre aquestes evidències amb un sentit, diguem-ne, amb el sentit que sigui per part dels diferents actors, perquè per això llavors hi ha el debat democràtic, no?, i la deliberació sobre el com interpretar aquelles evidències que existien. No? Jo crec que en aquest sentit hem d'escollir aquelles variables clau que tenen també un problema, no?, que depèn de com les escollim, si les sacralitzem, tots sabem que ja genera l'efecte túnel. No? És a dir, jo recordo molt, també per posar una anècdota, com el comissari de policia de Getxo, quan es va fer el Plan de Policia 2000, ja fa molts anys, per part del PP, li van donar la medalla d'oro del mérito policial perquè havia sigut capaç de resoldre el 95% dels casos que tenia aquella comissaria. I al cap d'uns mesos el van expulsar del cos de la Policia Nacional perquè van descobrir que havia cremat tots els expedients que no havia pogut resoldre. No? O sigui, el tio va entendre quina era la variable sobre la qual es basaria la seva avaluació. Llavors, clar, ho feia sobre la base de liquidar qualsevol rastre sobre aquells expedients que no podia resoldre. Bé, això ho dic perquè a vegades, no?, el sistema sanitari, per exemple, recordo que hi ha alguns experts en el sistema sanitari, recordo que quan es va fer les famoses llistes d'espera, el National Health Service va triar que eren 3 mesos com a màxim en llista d'espera. Llavors els metges van resoldre, no?, que com que van entendre que això els avaluarien, i en el cas del sistema anglès, com sabem, el sistema de transparència és molt potent, de tal manera que si vosaltres entreu en el sistema del National Health Service podeu saber, abans que us operin, no sé si és bo saber-ho, el nivell de mortalitat que ha tingut aquella unitat, diguem-ne, quirúrgica, doncs en el cas, diguem-ne, del National Health Service, doncs els metges van agafar l'estratègia de no dir-li a la persona que l'anaven a operar fins que ja sabien que podien controlar els 3 mesos. Ja havien decidit que l'operarien feia 8 mesos. Però anaven dient, fes-te aquesta prova, fes-te aquella altra, perquè anaven controlant, diguem-ne, no?, la capacitat que tenien. És a dir, allò segurament no va millorar la rapidesa. És a dir, que hauríem de tenir en compte també que la selecció dels indicadors que busquem a l'hora de triar qualitat no generin, no?, és a dir, han de ser ben triats perquè no generin després efectes perversos en relació al que volem buscar, o combinar-los, no?, sense acabar tampoc amb un altre tema que a mi sempre m'ha preocupat, que és aquesta ara, diguem-ne, mena de tensió que hi ha la tensió de la transparència i la tensió dels indicadors. Llavors també hi ha el perill de reconstruir el gos plan soviètic, no? És a dir, comencem a... És a dir, també la capacitat de, diguem-ne, de quedar enterrats pel nivell d'indicadors, no?, com un element central. O sigui, s'ha de treballar en aquestes tensions. I jo sempre poso alguns exemples que em semblen molt bons des d'aquest punt de vista. És a dir, com triar indicadors que siguin significatius i que, si pot ser, siguin indicadors d'indicadors, no? No? A l'hora de pensar tant en termes de producció d'informació que sigui útil per la gestió i per l'accountability, no?, per la capacitat de retre comptes, com perquè indiquin elements de valor, no dic valors, elements de valor, que són significatius en el sistema. Per exemple, trobo que és un molt bon exemple per veure la qualitat ambiental d'una ciutat, saber el percentatge de nens que van a peu a l'escola. Això diríeu, hòstia, com es relaciona, no?, anant a peu a l'escola amb qualitat ambiental? Pues, evidentment té moltíssima relació, perquè parla de densitat de la ciutat, si hi ha o no hi ha urban sprawl, si els carrers són segurs, si hi ha una... No? És a dir, a través d'un indicador que tothom entén que és de qualitat, que és millor que els nens vagin a peu a l'escola que vagin amb cotxe o amb transport públic, generes un efecte, no?, que et pot ser útil a l'hora de medir l'element de qualitat ambiental. No? O, per exemple, doncs, el que trobo molt bo també dels països nòrdics, que és el de, per saber el grau de seguretat que té una ciutat,
el percentatge de dones que van amb transport públic a partir de les 10 de la nit. No? Clar, això indica, agafes un nucli, no? un sector de la població especialment sensible, vulnerable en certes hores de la nit, i ho situes com un indicador de qualitat del sistema de seguretat de la ciutat. No? Llavors, això em sembla que també és un altre element, diguem-ne, perquè saps que darrere d'aquests elements hi ha molts factors que tindrien en compte. No? Obro parèntesi. Per exemple, segurament no és un bon índex de qualitat des del punt de vista d'elements de gènere el fet de que no hi hagi cap dona en aquest panell, tanco el parèntesi. No? Això seria un element a considerar des d'aquest punt de vista. Bé, avanço. Això, tot això, com ho podem portar a la universitat? No? És a dir, quins elements ens poden fer que aquest espectador que mira, diguem-ne, la web de l'Ajuntament de Gavà, espectador entre cometes, es converteixi també en actor i per tant que generi una capacitat de que l'Ajuntament de Gavà rebi senyals a partir de la informació que dona sobre si ho fa bé o malament, perquè al final aquest exercici de transparència també és bo que l'administració, la institució, rebi senyals en aquest sentit. No? És a dir, jo crec, per exemple, que en l'àmbit universitari seria molt important en una universitat pública no només valorar-la per la capacitat que té doncs, de generar diguem-ne doctors, sexenis de recerca, número d'estudiants que han acabat amb el temps possible, no sé què, sinó, per exemple, una de les variables que considero molt important és saber si els factors d'ascens social o d'ascensor social que pot fer la universitat es mantenen. Per exemple, és a dir, d'on venen els alumnes de la Pompeu Fabra, no? De quins estrats socials tenen? Els bons resultats de la Pompeu o de l'Autònoma o de la UB es fan sobre la base de descremar el sistema educatiu previ i de seleccionar només els més bons per reforçar aquest aspecte, o hi ha una voluntat que realment també d'incorporar aquells sectors socials que trobin a la Pompeu, a l'Autònoma, a la UB o a la UOC, on sigui, aquesta possibilitat d'ascens social. No? Ho dic perquè en aquests moments, per exemple, el gran debat al Regne Unit és sobre si el sistema públic i les polítiques públiques estan, diguem-ne, mantenen la capacitat d'ascens social. No? I aquest serà un tema central en els propers anys. No? Per tant, es discutirà la qualitat d'una institució pública sobre la capacitat que tindrà també de fer aquest servei, no? De mantenir el que en diríem les oportunitats, entenent que no tothom té les mateixes oportunitats perquè hi ha uns elements de condicions prèvies i de possibilitats que ho impedeixen. No? Crec que aquest, per exemple, el tema d'accés és un tema important. El tema de la diversitat, que tindria a veure amb l'anterior, no? És a dir, elements que també són importants. Evidentment, el grau d'abandonament de les carreres. Gracias.
molt de temor, és a dir, amb la població de pagos, amb la consulta, amb el fet que es facin les coses online, per la comunitat, i l'altre és que els fets de comunicar-les fa que els polítics i els funcionaris facin millor la seva feina, perquè si es farà autocontrol i dir que això es fa molt fàcil,
cada quina, yeah.
Gracias.
ha